Crec que el més important que podem dir sobre la propera cita electoral és que ha d'anar de Barcelona. Les eleccions municipals a Barcelona han d'anar de Barcelona, de cap altre tema que no sigui Barcelona. Primer, perquè Barcelona s'ho mereix, perquè Barcelona té projecte propi, perquè té 1.600.000 habitants que es mereixen que es parli de la seva ciutat. A més, perquè té orgull, perquè és una ciutat internacional, és una ciutat global, és una ciutat cada dia més estimada i admirada per molts motius. I, per tant, mereix que es parli del projecte de Barcelona. Però també, com he dit abans, perquè crec que és la millor aportació que podem fer al context de bloqueig polític que ens rodeja, que no és senzill de resoldre, perquè la judicialització, malauradament, no és una cosa que es pugui revertir d'un dia per l'altre, i per tant, insisteixo, el millor que podem fer a les eleccions municipals, tenint en compte que el que ara funciona a nivell de país és sobretot Barcelona, també com a finestra al món de tota Catalunya, doncs és parlar de Barcelona. I, evidentment, contribuir a no levantar muralles, com deia Anton Costa, sinó tot el contrari, a generar aquests espais que Barcelona sap crear tan bé d'unió amb objectius comuns, de cohesió social. I això ho relacionaria directament amb un tema que he mencionat just a l'inici, que és el pitjor atemptat que ha patit Barcelona els darrers 30 anys. La resposta exemplar que va donar la ciutat, no les institucions, la ciutat de Barcelona a l'atemptat de la Rambla s'explica per aquest model de ciutat que prioritza la cohesió social, que prioritza els espais de trobada i el treball conjunt amb objectius comuns, que s'explica per el fort teixit veïnal, comercial, associatiu, cultural que té la nostra ciutat. Només això explica que mentre altres ciutats han caigut en la por que genera, evidentment, un atemptat tan terrible com aquest genera por, és evident que genera por, però el fet de no haver cedit aquesta por i de sortir el mateix 18 d'agost, el dia següent, a omplir la Rambla, la plaça Catalunya i els carrers de Barcelona per dir no tenim por, no deixarem que qüestionin el nostre model de ciutat, els nostres valors de ciutat oberta, solidària, compromesa amb els drets humans, amb la pau, amb la innovació, aquesta ciutat la defensarem i la defensarem a peu de carrer i no deixarem que ningú qüestioni això, aquest projecte de ciutat cohesionada és el que explica la resiliència de Barcelona i aquesta fortalesa s'explica, insisteixo, per aquest model de ciutat que és referent en innovació, que és una ciutat que s'arrisca, que és una ciutat valenta, que és una ciutat que crea, que inventa, però és una ciutat que prioritza fer tot això amb cohesió social i sense deixar a ningú enrere.